Vilaseca guanya 10 trens diaris en Barcelona. En total, des de l'estació de tren sortiran 27 convois fins a la ciutat comtal i en sentit invers es passen de 18 a 29 serveis. Aquest increment es produeix perquè la R16 ara passarà pel municipi abans de connectar amb la nova variant de Vandellòs, en comptes de circular per la via de la costa. Es preveu que molts usuaris de Salou es desplacin a l'estació de Vilaseca per poder agafar el tren per anar a Barcelona. El consistori vilassecà celebra aquest augment en els serveis ferroviaris. Estem molt satisfets doncs, perquè l'estació de Vilaseca passa a tindre una posició de centralitat, ja que forma part d'un nus ferroviari en el qual convergeixen diferents línies de ferrocarril, amb la qual cosa s'augmenten doncs, les freqüències i la connectivitat doncs, a les diferents ciutats més importants de Catalunya i sobretot amb Barcelona.